camí per la vida tocarà menjar la por, ficar-me al mig del fang com ho han fet molt, compartir el poc aliment que porto al meu sarró, tant si m'omple la joia com si em buida la tristor. Vindran dies d'angoixa. 2 d'abril del 2025. Estem fent el GR. Els de la curta hem acabat aquí davant de l'església i com que fa més de 10 dies que no veiem el solet, aquí ens hem quedat. Encara quan calgui decisió. La llum a l'horitzó, som la llum resplendent, la força del vent m'empeny endavant. Veuré milers com jo, són els homes que van vencent la por. Alleugerir el pas, És la joia i l'esperit, la força i el rit que em guien i arribaré amb el tan cap lleuger com el pas dels meus companys. Vindran dies d'angoixa, vindran dies d'il·lusió, com la terra és Su pozo blanco. Todas las tardes el cielo será azul y plácido, y tocarán, como esta tarde están tocando, las campanas del campanario. Se morirán aquellos que me amaron, y el pueblo se hará nuevo cada año. Y en el rincón aquel de mi puerto florido y encalado, mi espíritu errará nostálgico. Y yo me iré, y estaré solo, sin hogar, sin árbol verde, sin pozo blanco, sin cielo azul y plácido. Y se quedarán los pájaros míos.